Què tal, com estan? Benvinguts al Notícies. Més de 1.200 nens i nenes de 26 escoles de la ciutat de Reus han donat aquest dimarts la benvinguda a la Festa Major de Sant Pere en una nova edició del ja tradicional Hola Sant Pere, que organitzem des de Canal Reus. Enguany ha estat el torn de fer el mosaic del Ball de Cavallets. Així doncs, la plaça del Mercadal s'ha omplert de samarretes i cartolines de colors, el blau, el negre i també el vermell, que han permès fer aquesta figura i, com no podia ser d'una altra manera, la jornada ha acabat amb una petita actuació de l'element convidat, enguany, com diem, el Ball de Cavallets. És dimarts 13 de juny del 2023. Avui s'ha repetit l'exercici d'alertes al mòbil de protecció civil. Ho recordaran, perquè el mes d'abril se'n va fer una de primera. Només aleshores el 30% dels mòbils van rebre l'alerta. Un nou sistema que busca, precisament, avisar la població de possibles catàstrofes o també afectacions derivades d'accidents químics o meteorològics. Doncs bé, aquest cop sí que ha funcionat. 9 de cada 10 telèfons mòbils han rebut l'avís. A la plana política, pendents encara d'una última hora sobre la Diputació de Tarragona, avui també els explicarem que una de les primeres decisions que haurà de prendre el nou govern de la ciutat de Reus és què passarà amb el mercat del Carrilet i el seu entorn. Els tres partits difereixen en què és el que cal fer en aquesta zona i amb aquest equipament. A la plana esportiva comencen els moviments del Reus Futbol Club Redis en vista al curs vinent. Segons ha pogut saber Canal Reus, el defensa central provinent de la rapitenca Andy Alarcón és el primer fitxatge de cara a aquest curs vinent. I acabarem parlant de cultura i de la nova Associació Reusenca per la Cultura i el Patrimoni, una entitat que pretén donar veu a aquells equipaments que consideren que s'haurien de preservar i que són tan emblemàtics a la ciutat de Reus. L'Hola Sant Pere de Canal Reus ha donat el tret de sortir de la Festa Major de Sant Pere aquest mateix dimarts. I ho ha fet amb la col·laboració de 1.200 nens i nenes, professors i professores, que vestits de blau, negre i vermell han format un gran mosaic del Ball de Cavallets al vell mig de la plaça del Mercadal. La jornada s'ha ofert en directe en un programa especial que es pot recuperar ja al web de Canal Reus i també a la xarxa Més. Passats 8:15 del matí, l'equip tècnic ha sortit de les instal·lacions de Canal Reus rumb a la plaça del Mercadal. Ho ha fet amb les primeres gotes de pluja del matí. Les primeres i les úniques, perquè el sol ha estat un dels veritables protagonistes de la vetllada. En arribar al seu destí, els que ja feia una bona estona que treballaven eren els artistes muralistes. El Trifon Mainou i la Míriam Abril han encintat tota la plaça amb la forma d'un dels balls del seguici festiu, mentre el personal tècnic ho ha preparat tot per al directe. A les 10, al voltant de 1.200 nens i nenes i professors de 26 escoles de la ciutat han començat a entrar a la plaça del Mercadal per anar emplenant el mosaic de l'Hola Sant Pere d'enguany. Un mosaic gegant que s'ha dedicat al Ball de Cavallets de Reus amb motiu del seu 25è aniversari. L'esdeveniment organitzat per Canal Reus s'ha ofert en directe en un programa especial que ha donat el tret de sortida a la Festa Major de Sant Pere 2023. Aquest ha comptat amb molts protagonistes. En primer lloc, les representants del Ball de Cavallets, que han celebrat ser les protagonistes del mural d'enguany, com també han repassat la seva trajectòria festiva. També han passat pel set de Canal Reus a la plaça del Mercadal representants del Gremi de Forners i el regidor de Cultura i Ensenyament de l'Ajuntament de Reus en funcions. Al llarg de la retransmissió també s'han fet connexions en directe des de la plaça per parlar amb els nens i nenes, amb els grans protagonistes de l'esdeveniment que, vestits de blau, vermell i negre, han seguit a la perfecció les ordres de l'speaker. Després de cridar l'Hola Sant Pere uns quants cops, el Ball de Cavallets ha entrat a plaça per fer els seus balls i s'ha repartit coca de sucre per a totes les escoles participants. Un cop més, des de Canal Reus, els desitgem bona festa major i els convidem a seguir els diversos programes especials dels pròxims dies. En paral·lel, precisament a l'Hola Sant Pere, avui també ha tingut lloc el segon simulacre d'enviament d'alertes mòbils al Camp de Tarragona, al Penedès i també a les Terres de l'Ebre, un enviament que ha tingut èxit després de l'errada tècnica del primer simulacre, en el qual els missatges d'emergència no van arribar al 30% dels dispositius. Doncs bé, aquest dimarts l'han rebut més del 90% dels telèfons mòbils.
Després de no complir les expectatives el passat 12 d'abril en un primer enviament massiu de missatges que no va arribar ni al 40% dels dispositius mòbils, Protecció Civil ha tornat a realitzar un segon simulacre de notificacions d'emergència. Pocs segons després de les 11 del matí d'aquest dimarts, els mòbils que es trobaven dins de la zona d'actuació, en aquest cas al Camp de Tarragona, el Penedès i les Terres de l'Ebre, han rebut una notificació al telèfon acompanyada d'aquest so tan característic. En aquesta ocasió, la valoració per part de les autoritats és positiva. Més del 90% dels dispositius han rebut el missatge d'alerta. Estem molt satisfets de com s'ha desenvolupat, ja que amb les dades que tenim de les enquestes que han respost les persones, que a hores d'ara ja són unes 2.800 enquestes, un 91% de les persones ha rebut, o dels mòbils, han rebut aquest missatge. Per tant, és una recepció molt àmplia, molt generosa i, per tant, la prova ha funcionat correctament. Era necessari fer aquesta repetició. Pensem doncs, que estem en un, també en un àmbit, en un territori que és Tarragona i que per tot el risc químic hi ha una alta sensibilitat, és el que demana la població. Poc més d'una hora després de l'inici del simulacre, més de 3.000 ciutadans ja havien contestat l'enquesta llançada per Protecció Civil, dels que 2.800 han respost afirmativament a la rebuda del missatge. El 112 també ha rebut mig miler de trucades per part de la ciutadania per preguntar sobre el contingut d'aquest missatge. Ara, un cop comprovat el seu funcionament, el següent pas serà realitzar simulacres específics al Camp de Tarragona, amb activació conjunta de les alarmes mòbils i les sirenes de risc químic. Des de Protecció Civil també asseguren que la xarxa de sensors de risc químic, pionera a tota Europa, continua avançant i sortirà a licitació pública durant els pròxims mesos. Canviem de tema, però continuem en plana social perquè l'Hospital Sant Joan de Reus ha allargat la restricció de l'ús de l'aigua en tot el centre sanitari. Fa setmanes que ja van anunciar 20 dies de tancament d'aixetes perquè s'havien detectat resultats alterats en un control rutinari de l'aigua corrent. Doncs bé, ara, després d'aquest temps preventiu, s'ha decidit allargar-lo, aquest període, perquè els valors continuen encara elevats. L'Hospital Sant Joan de Reus ja fa dos mesos que ha restringit l'ús de l'aigua als seus usuaris per la presència d'una substància alterada al circuit de l'aigua. Ara, però, des del centre hospitalari han allargat aquest tall almenys un mes més. La restricció és de caràcter preventiu. Segons apunta el Diari de Tarragona, des del centre hospitalari estan adaptant algunes habitacions en cada planta per assegurar que els pacients puguin dutxar-se, un fet que en les darreres setmanes havia estat motiu de queixa per part dels usuaris. De fet, el personal de l'hospital ha facilitat tovalloletes humides per a mantenir la higiene dels seus ingressats. A més, també s'estan renovant els airejadors de les aixetes de totes les instal·lacions per a poder fer ús d'aquesta aigua. L'hospital està duent a terme els tractaments químics de xoc amb clor per a poder recuperar els nivells d'aigua adequats tal com marca el protocol. I l'Institut Pere Mata de Reus ha inaugurat un espai immersiu. Es tracta d'una sala amb efecte de caixa de llum, on els visitants poden veure imatges d'arxiu dels inicis de l'hospital projectades a les tres parets i al terra de la sala. Un espectacle audiovisual que a partir d'avui formarà part de la visita a la part històrica d'aquest institut emblemàtic. L'Institut Pere Mata de Reus ha inaugurat un nou espai immersiu, la iniciativa que va sorgir en temps de pandèmia però s'emmarca en la celebració de l'any Domènec i Montaner. La iniciativa consisteix en la projecció de continguts audiovisuals relacionats amb la trajectòria de l'hospital al llarg dels anys, així com l'arribada de l'arquitecte a Reus. Una experiència elaborada amb fotografies i continguts audiovisuals extrets del CIMIR i l'arxiu de la pròpia Fundació, que es projecten en un espai tridimensional, les tres parets i el terra de la sala, que actua com a quarta paret, fent així un efecte mirall i donant la sensació d'immersió als visitants. Hi ha tota una part al final de com és arquitectònicament doncs, tot el recinte del Pere Mata i doncs amb aquestes imatges més de dron, més visuals, no? que ens ensenyen una part del recinte que no podem veure quan fem la visita tradicional. Aquest espectacle audiovisual immersiu té una durada d'uns 7 minuts aproximadament. L'experiència entra dins de la visita a la part històrica del pavelló número 6 de l'Institut Pere Mata i entra inclosa dins el preu de l'entrada. I a partir d'avui mateix, les persones amb discapacitat intel·lectual ja compten amb un servei d'atenció a la salut sexual a la ciutat de Reus. Es tracta d'un servei pioner, presentat a la ciutat, impulsat per la Fundació Villablanca, que vol garantir el dret sexual de les persones amb aquest tipus de discapacitat. L'objectiu és que puguin gaudir d'una vida sexual plena i també d'una vida afectiva de manera satisfactòria i responsable.
La Fundació Villablanca ha posat un servei pioner a Tarragona destinat a l'atenció a la salut sexual de les persones amb discapacitat intel·lectual. Aquesta iniciativa té origen en el grup de treball de sexualitat i afectivitat de Villablanca, que treballa aquest tema des del 2016. El servei està dissenyat per a les persones amb aquest tipus de discapacitat, però també a les famílies, professionals i entitats, i disposarà de diferents tallers i espais de reflexió, entre d'altres. A nivell bàsic, per exemple, el mòdul 1 parlaria de conèixer el cos humà, vull dir que també sexualitat, perquè de vegades hi ha el mite aquest que si parlem de sexualitat, parlem de coit, parlem de masturbació i ni molt menys. Estem parlant de conèixer el cos humà, de com són els nostres genitals. En un mòdul 2, per exemple, l'orientació del desig, si m'agraden els homes, si m'agraden les dones, el respecte, els drets sexuals, la intimitat, i ja amb el mòdul 3 doncs avancem una miqueta més i ja parlem de conductes sexuals i dels límits, de la prevenció d'abusos, malalties de transmissió sexual, etc. La iniciativa s'ha presentat aquest dimarts al Casal de Dones de Reus, en el que hi ha pogut assistir tot aquell que vulgui aprendre sobre aquest tema. Per crear aquest servei, els membres del grup de treball han preguntat les necessitats sexuals que tenen les persones amb discapacitat intel·lectual i com poder-les afrontar. El tema de la sexualitat no se'n parlava i, en canvi, la sexualitat se'n donava. Els usuaris creixen, tenen un cos, es fa adult, hi ha una menstruació, apareixen i després apareixen conductes sexuals. I, bueno, doncs miraven cap a un altre costat, no? Això és com una mica el més còmode. I pensàvem que era necessari poder abordar aquest tema com abordem altres temes. Des de la Fundació Villablanca s'esperen bons resultats i que, per tant, el servei es pugui incloure en la cartera de serveis socials del país. Aquest servei es posa en marxa aquest mateix dimarts. Obrim la plana política amb una informació que hem conegut fa pocs minuts. Esquerra Republicana presidirà de nou la Diputació de Tarragona. Els republicans i el PSC han arribat a un acord per governar la Diputació de Tarragona. Les dues formacions recorden que van ser les més votades a la demarcació el dia 28 de maig. De fet, entre les dues sumen 17 diputats dels 27 que hi ha al plenari i, per tant, se senten legitimats per aquest acord. De fet, Esquerra és la formació més votada a la demarcació de Tarragona. Els representants d'aquests dos partits, Àngel Gifré i Kenneth Martínez, asseguren que volen blindar-se de les estratègies nacionals i han consensuat 12 punts de treball que passen, entre d'altres, per desenvolupar les àrees metropolitanes, la sostenibilitat mediambiental, les smart cities, el turisme i també la reindustrialització. I a la ciutat de Reus, aquest dissabte, Sandra Guaita serà investida alcaldessa de la ciutat. El pacte dels socialistes amb Ara Reus i amb Esquerra Republicana permet sumar 15 regidors i constituir un govern de majoria a l'Ajuntament de Reus. Ara bé, entre les tres formacions, tot i que hi ha punts en comú en diversos àmbits, també n'hi ha de discrepants. La principal discrepància és la remodelació a l'entorn del Mercat del Carrilet i el trasllat o no d'aquest equipament a la Rambla Central del barri. El Mercat del Carrilet ha estat durant mesos un dels temes de debat polític a la ciutat. El govern, sortint des d'un bon inici, va plantejar tancar-lo davant les urgències estructurals que planteja l'edifici. El PSC i la CUP s'hi van oposar de seguida, rebent el suport de bona part dels paradistes i fins i tot dels veïns del barri. Amb el pacte entre el PSC, Ara Reus i Esquerra, els dos models de com solucionar l'entorn de l'equipament formaran part del govern. Sandra Guaita assegurava aquest dilluns en una entrevista a Canal Reus que la seva prioritat és mantenir el mercat on és ara. Una cosa que ens uneix en aquella zona és que tothom volem revitalitzar aquella zona. Per tant, això és un punt d'acord. Hem de ficar-nos d'acord amb com ho fem. Nosaltres tenim clar que el carrilet, el mercat s'ha de quedar al lloc on està i s'han de fer altres accions urbanístiques en aquella zona i altres socis de govern ho veuen diferent. Això és el que nosaltres posarem damunt de la taula, que és la nostra visió del mercat del carrilet i amb aquesta línia és amb la que continuarem treballant. Mentre que Esquerra ha defensat sempre la necessitat de traslladar el mercat del carrilet i fins i tot s'ha comprat una nau on ha d'ubicar-se, ara Reus també havia evidenciat els dubtes que li despertava l'operació. Més qüestions en l'àmbit polític. Hem dit un pacte a la Diputació entre PSC i Esquerra. També hi és aquest pacte a la ciutat de Reus i també s'ha dut a terme a la Selva del Camp. Socialistes i republicans revaliden l'acord per governar els pròxims 4 anys. Les dues formacions donen continuïtat així al pacte dels dos darrers mandats. En aquest aspecte repeteix, per tant, el pacte entre socialistes i republicans a la Selva del Camp.
El socialista Josep Masdéu serà proclamat alcalde de la Selva el pròxim dissabte 17 de juny i ostentarà el càrrec fins a principis de 2026, moment en què cedirà el testimoni al projecte de qualcaldia que encapçalen els republicans Enric Roberto i Laura Girona, que governaran el darrer any i mig de mandat. La bona sintonia entre els dos partits al llarg d'aquests 8 anys al capdavant de la gestió municipal els ha portat a renovar aquesta aliança. La voluntat és reeditar, no?, aquest pacte, no?, social i d'esquerres, no?, que ha estat funcionant durant 8 anys a la Selva. Jo crec que amb molt bons resultats, la veritat, vull dir, sobretot ens hem centrat en temes de la Selva, que és l'important, no? Nosaltres, durant aquest últim mandat, aquests 4 anys, hem engegat projectes que el que volem ara, amb aquest mandat que ens ve, és acabar-los, no?, que quallin i deixar-los ja engegats. Amb els 5 regidors socialistes i els 2 republicans garanteixen un govern amb majoria absoluta. Per bé que encara s'estan acabant de perfilar els darrers serrells de l'acord, àrees com Hisenda, Urbanisme o Recursos Humans estarien en mans del PSC, mentre que Esquerra es faria càrrec d'Obres Públiques, Cultura, Formació, Ocupació i Joventut. I on també hi ha pacte de govern és a Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant. Fa uns dies els anunciàvem que la força més votada, Més Municipi, amb Assumpció Castellbí al capdavant, havia pactat amb la Federació d'Independents de Catalunya, la FIC. Doncs bé, aquesta setmana s'ha sumat a l'aliança el Partit Popular de Sílvia Pujol. Amb els 5 regidors de Més Municipi, el de la FIC i el del PP, en sumen 7 i aconsegueixen així la majoria absoluta necessària. D'aquesta manera, si no hi ha sorpreses, Castellbí serà la nova alcaldessa del municipi. I per la seva banda, el grup municipal de la CUP ha emès un comunicat on denuncia el pacte amb el Partit Popular, que denominen el partit del 155. I a més demana que es facin públics els detalls de l'acord de Més Municipi amb aquestes dues formacions. Amb la plana política arribem al punt de fer una petita pausa per la publicitat. Tornem de seguida amb més notícies. Fins ara. Obrim els esports. Només 2 dies després d'acabar la temporada, el Reus ja s'està movent amb vista al curs 23-24. Segons ha pogut saber, Canal Reus, Andy Alarcón, defensa central de 22 anys, és la primera incorporació del club ganxet pel debut a la tercera. A més, l'entitat ha anunciat que Josep Ramon Sardà renova pel conjunt de Marc Carrasco. Un defensa contundent, amb bona sortida de pilota i amb bon joc aeri. Aquest és Andy Alarcón, central nascut a la Ràpita el setembre del 2000 i que es convertirà en les pròximes hores en el primer fitxatge del Reus de cara al curs vinent. Segons ha pogut saber Canal Reus, el ja exjugador de la Rapitenca aterrarà a la capital del Baix Camp després de fer una molt bona temporada a l'equip de la seva població natal. Alarcón ha estat imprescindible perquè el conjunt rapitenc aconseguís la permanència a la tercera federació. Després de jugar 29 dels 30 partits de la temporada com a titular indiscutible. És més, l'únic partit que es va perdre va ser per acumulació de targetes grogues. Alarcón va passar pel juvenil Divisió d'Honor del Reus i pel primer equip de la Sènia, la segona catalana, les seves dues úniques aventures lluny de la Ràpita. D'aquesta manera, Alarcón és el primer jugador confirmat del Reus pel curs vinent. I no és l'únic, perquè aquest mateix dimarts el club ha anunciat a través de les xarxes socials la primera renovació, la del davanter Josep Ramon Sardà. El reusenc va arribar al club l'abril del 2022, provinent de l'Escó, i ha estat imprescindible aquesta temporada per Marc Carrasco. És un jugador que ha assumit a la perfecció el seu rol de portar aire fresc a l'equip a les segones parts. De fet, Sardà ha jugat 27 partits i només 2 d'ells com a titular, on ha portat 7 gols importants per aconseguir l'ascens a tercera. A més, el club també ha anunciat que el segon entrenador Jordi Mercader no continuarà a la banqueta roig-i-negra. I no deixem el futbol perquè el president de la Fundació Futbol Base Reus ha passat pel cercle central d'aquesta casa, on ha valorat com ha anat aquesta temporada. Primer equip a banda, Xavier Guix ha destacat el bon curs de la base de la Fundació amb diverses lligues guanyades. Que vam néixer pel que vam néixer, per necessitat, que els 2 primers anys van ser complicats i després de la pandèmia anem recuperant el terreny perdut. Jo crec que ha estat un bon any a nivell esportiu. Hi ha hagut 2 lligues guanyades a Futbol 7, una lliga a Futbol 11 que ha suposat un ascens del juvenil que està ara d'un altre juvenil a preferent, el cadet femení, que a la lliga de juvenil primera ha estat líder fins a la darrera jornada, la darrera jornada no va poder ser. O sigui, jo crec que és un any molt positiu. I qui també ha passat pel cercle central ha estat Pol Figueres, jugador salvatà,
que juga en aquest cas al bàsquet Girona, a la Lliga ACB. Amb ell hem fet una valoració del curs del seu debut a la màxima categoria del bàsquet estatal i també ha destacat les principals diferències que s'ha trobat en el moment de fer el salt a l'ACB. Ja el primer any adquirir molta experiència, jugar molts minuts, trobar-te en moltes situacions tan bones com dolentes que crec que fan que, doncs, que, bueno, que agafis molt més aviat doncs, el que és el nivell de la Lliga i a més, jo crec que en aquest sentit he tingut molta sort i és el que més destaco. Sobretot el que tot va molt més ràpid, no? És totes les accions, tens molt més temps per prendre decisions, bueno, els jugadors són més físics, són més ràpids, tiren millor, llavors bueno, doncs, tens menys, molt menys marge d'error, no? I a l'ALEP doncs no tant. A Reus s'ha creat una nova entitat. Es tracta de l'Associació Reusenca per la Cultura i el Patrimoni, tot plegat per a protegir els indrets que no són tan emblemàtics, però que també tenen un elevat valor patrimonial. L'Associació Reusenca per la Cultura i el Patrimoni es va crear fa 2 anys i mig després que s'enderroqués una casa noucentista que estava ubicada al carrer de Sant Llorenç, número 27. El xoc de perdre un edifici amb tanta història i que no s'intentés mantenir va fer que un grup de reusencs decidís tirar endavant un projecte per a intentar protegir aquest patrimoni que s'està perdent a poc a poc. Aquesta entitat vol treballar-ho des de les institucions, reclamant que edificis i localitzacions de la ciutat esdevinguin bé cultural d'interès local. De fet, les primeres instàncies les van presentar ara fa pocs mesos. Se n'han fet moltes aberracions a nivell cultural aquí a Reus, no només a Reus, com s'ha produït a altres pobles i ciutats de Catalunya, però aquí se n'han produït moltes, des del Campaneret, l'Hotel Londres, el Palau Prim, i parlant d'èpoques més pretèrites, però el que no ens pensàvem pas que aquestes alçades es pogués tornar a produir. I entenem que aquesta no és la via que s'ha de seguir, sinó la via que s'ha de seguir és la que s'està seguint al Mas Tutusaus, també ben a prop d'aquí, i que, per tant, nosaltres el que volem fer és posar dins de l'agenda política la protecció del patrimoni. Hem fet 2 instàncies de catalogació del pont medieval de Calderons i de les peixateries velles i estem també treballant en altres instàncies, com podria ser, per exemple, la Boca de la Mina, que no la tenim catalogada, o sigui, no la tenim protegida. La intenció de l'associació és seguir treballant per a fer un cicle de conferències de cara a la ciutadania, un conte infantil per a conscienciar des de ben petit sobre el patrimoni que cal cuidar de la ciutat o fins i tot una nova ruta pels monuments de Reus que no tenen el focus, però sí el mateix valor històric. Repsol t'ofereix el temps. Temps pel temps. Aquest dimarts es preveia un matí plujós. Finalment s'ha donat treva, com a mínim de moment. De fet, ens apuntaven ara des de redacció que comença a ploure ja a la capital del Baix Camp. Pluges que han arribat al centre del país amb afectacions importants, sobretot a la comarca del Vallès. De fet, Protecció Civil ha activat l'alerta Inuncat per possibles inundacions. Les pluges, per cert, que es podrien estendre durant bona part de la nit alerta amb aquesta alerta pel pla Inuncat, valgui la redundància. Pluges, per cert, que es podrien mantenir també durant el dia de demà dimecres. Segurament cap al migdia podria sortir el sol, però sobretot durant el matí encara hi podria haver algun plugim al territori. El que també es mantindrà són les temperatures màximes, que en el cas d'avui s'han enfilat fins als 30 graus i que demà podrien arribar fins als 32, mínimes que es quedaran entre els 16 i els 17 graus. Aquest temps canviarà dràsticament en vista dijous. El sol tornarà a fer acte de presència, acompanyat de bones temperatures que rondaran entre els 28 i els 29 graus de màxima arreu del territori. Moment ara per repassar alguns actes d'agenda per aquest dimecres. A 6:15 de la tarda, a la Biblioteca Central Xavier Amorós, hi haurà la cloenda del passaport cultural amb un espectacle del Circ Llunar i la presentació del joc de lectura 23 Amorós de Reus. Més actes en el marc de les Jornades per la Salut de les Dones a Cambrils, al Casal de la Gent Gran. Des de les 6 i fins a 7:45 del vespre es durà a terme el taller Qigong i Mindfulness a càrrec de Marcia José Calvo, terapeuta holística. És un acte obert a tothom, però les places, això sí, són limitades i s'ha de fer una reserva prèvia. I a les 7 de la tarda, al centre de lectura, es farà la presentació del llibre Un pueblo abandonado, los engaños en la descolonización del Sàhara Occidental, a càrrec del seu autor, Alberto Maestre.
I un últim acte que no es poden perdre, perquè després de 10 programes molt emocionants i dues semifinals, avui ha arribat la gran final del Picalletres. A 2:15 del migdia s'ha emès la gran final entre el grup A de la Salle, que ha competit contra el grup A del pare Manyanet per compartir-se en els guanyadors d'aquest concurs. Si encara no l'han vist, no desvetllem el resultat i els recordem que poden recuperar el Picalletres, en aquest cas a la nostra pàgina web i també a la xarxa Més. I avui començàvem amb el Notícies parlant de l'Ola Sant Pere i ens volem precisament acomiadar amb aquests 1.200 nens i nenes que han omplert la plaça del Mercadal per fer el mosaic del Ball de Cavallets. Els deixem amb un resum gràfic de com s'ha de terme aquesta figura i, com sempre, els diem Ola Sant Pere i benvinguda Festa Major. Que acabin de passar un bon dimarts. Gràcies per la confiança. Ens retrobem demà a partir de les 2 del migdia. Que acabin de passar un molt bon dia. Thank you.